Masia Els Agullons. La masia Els Agullons és una construcció de planta rectangular amb diverses edificacions adossades a la banda de llevant i diversos coberts separats a ponent. Aquesta masia, de maçoneria, encara conserva parts de l'arrebossat original. Consta de planta baixa, pis i golfes amb una coberta a dues vessants, de teula àrab i carener paral·lel a la façana principal. Davant de l'edifici hi ha un pati frontal delimitat per un mur perimetral de maçoneria amb una porta d'obra i arc de mig punt. Originalment, aquest pati probablement era més gran, però els annexos posteriors han emmascarat les seves dimensions. La primera referència als Agullons data de 1432, quan Pere Gomà dels Agullons va transportar dues campanes per a l'església del castell juntament amb Jaume Vic, Pere Santacana del Soler i Francesc Massó de Sant Joan de Conilles. També es coneix el matrimoni de Joana Torrents dels Agullons amb l'hereu de Puigdomà, Sebastià Sans, el 1513. Al segle XVI, el Fogatge de 1578 esmenta el mas entre les edificacions de la zona de Sant Joan de Conilles. Gran part de l'edificació actual data del segle XIX. Aquest període de creixement va estar vinculat a l'expansió de la vinya per a la producció d'alcohol destinat a l'exportació a Holanda i Amèrica i es va consolidar durant el segle XIX amb l'augment del preu del vi a causa de la filoxera que va arrasar les vinyes franceses. A principis del segle XXI, la propietat va ser venuda a una nova família que hi va establir un negoci de cervesa artesana. Avui, aquesta activitat està estretament vinculada al municipi, organitzant conjuntament amb l'Ajuntament la mostra de cervesa artesana.